¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do aquest contrast entre la Blanquerna, la Facultat de Comunicació i el que comuniquen els amics de Forocotxes. Moltes coses, com sempre, eh? Avui hi havia una pregunta pràcticament retòrica, però no ho era, perquè esperava resposta. La pregunta... ¿Os cae bien Pablo Motos? Ostres, la gran pregunta, eh? Jo no sé per què aquest presentador de televisió, que fa anys que treballa, que s'ho curra, que li va molt bé a nivell d'audiència, genera bastant de rebuig. Pot ser per moltes coses, pot ser per moltes coses. Ja ens ho diran els de Forocotxes, no? Sí, us deixo una resposta que crec que resumeix el sentit d'aquesta... Estic generalitzant, perquè hi ha gent que li cau bé a Forocotxes, a dos o tres persones, de 600.000, però un d'ells ho ha resumit molt bé, diu... Es lo peor de la televisión de España y de la comunidad pelirroja. Doncs ho fa molt bé, eh? A mi quan més m'ha agradat Pablo Motos és quan ha estat a punt de morir en directe. Però, no perquè mori ell com a no, persona, però... que no li, vull, no li desitjo. Però vull dir que s'ha... Hi ha hagut un compromís. Sí, sí, sí. No? Compromís amb l'audiència. Tio capaç de sacrificar la seva vida per nadar en una piscina de boles, per exemple. Sí, no? Que una vegada es van ficar en una mena de piscina de porospan. De porospan. I els van atrapar el nas. Sí, sí, sí. Llavors l'haver de treure en directe. I clar, com li fas el boca a boca a un tio que està ple de porexpan? No, clar. I a més que és molt petit, no? És molt petit. Imagina't en Xavi fent-li el boca a boca a Pablo Motos. No. El xucla. L'inflaria com un globo d'aquests de la fira. Mira. Clar, un pet. Vinga, una altra pregunta molt interessant. Un senyor que més, després de la pregunta, ha ficat mapes interactius com per demostrar les seves teories. Una cosa meravellosa, molt currat. La frase en qüestió, el tema era aquest. Kigali, la capital de Ruanda, serà en el año 2040 mejor que Madrid. Però en quin sentit? En tots, perquè es veu que estan fent unes inversions allà, uns mapes en 3D, una cosa increïble, bé, i volia demostrar que s'aconseguirà, sí. no? Potser serà Seu Olímpica abans que Madrid, Kigali, vés a saber. Jo no ho descarto, No sé si tenen més piscines que Madrid, però... un senyor, automàticament, després de llegir això, que estava esperberant com a la comunitat, ha dit... Però si són negros. I... Clar, és a dir, què? Passa res, no? Bé, no té res a veure, pot ser millor que Madrid, no? Com a mínim diferent per serà. Per això mateix, no? Madrid... Nosaltres ja n'hi ha prou per ser millor, eh? Ser una mica diferent, ja està. Bé, i l'usuari, un usuari de Forocotxe, és un senyor que es diu Ortega Cani, ha obert un tema desconcertant, us el llegiré sencer, és molt interessant, diu. Un anciano me ha dejado rayadísimo. Se me acerca un abuelete en un bar y me dice... ¿Cómo me alegro? ¿Qué mal cuerpo se me había puesto? Y tan joven. Y yo flipando, me agarra de la mano y me dice... Desde lejos pensé que llevabas una mano postiza. Y me ha dado pena, tan joven y con una mano postiza. Qué disgusto me he llevado. Menos mal que me he equivocado. Qué alegría me has dado. Me ha dado unas palmaditas y se ha pirado. Estoy rayado. Home, realment és una història que no passa sovint, no? No, a mi no m'ha passat mai. Pensava que tenies una mà postissa. I m'he quedat molt més tranquil. Oi que sí, doncs ja està, eh? Perquè tan jove... De més gran, mira, encara, eh? Però, hosti, tan jove... No, ja. Ser una mena de Luke Skywalker a aquesta edat, no. Sí, un senyor de Forocotxes li ha donat pistes sobre el que ha pogut dur a confusió. Sí. En aquella vídeo, tienes la mano acartonada de cascártela. No sé si ha passat. No? Alguna cosa ha vist aquest senyor? Un color que no era natural o una forma, una textura estranya? La llum, els seus ulls potser no estan tan fins com quan era jove. També pot ser. Els avis ja se sap, no? Que a vegades no tenen ni retines ja, no? Això també m'ho fa a l'otorrino. I un altre senyor que crec que ho ha aclarit tot perquè li ha dit... Mira a ver, no te haya robado la cartera. Que és molt probable que la tonteria de la mano d'escaiola aquesta sigui un truc... Que copets i arribes a casa sense calçotets. Oh, si estan traient les pagues, ara quan siguem independents trauran les pensions als avis, doncs ja s'estan posant les piles. Que no s'estigui creant el timo de la mano falsa, eh? Compte aquí. Doncs això és el que es cou avui a Forocotxes. Gràcies, Jair. De res. I marxem directes a Per Diagonal. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.